Estem a l'Ajuntament de Barcelona per fer polítiques valentes. Però això serà difícil, perquè un d'ells no és progressista. Un d'ells és la veu de l'establishment. Un d'ells és la persona infiltrada. En Miquel és un barceloní que intentarà esbrinar quin dels tres polítics no és progressista. Si et sembla, anem a veure qui són. Soc l'Ada Colau, filla del 15M, equidistant i bisexual. Vull una Barcelona on l'amor venci l'odi. Soc en Jaume Collboni, del PSC. Vull una Barcelona on no venci en Maragall. Soc Manuel Valls, del partit Superprogre, del Progrés Progressista. I vull saber on és Barcelona. Seria interessant. Miquel, et deixo amb ells. Molta sort i que trobis la persona infiltrada. Gràcies, Anna. Hola, Miquel. Miquel Carmona. Carmona? Això és un cognom gitano. Amaga la càmera, que te la robarà. Manel, Manel, i què si és gitano? Aquí som progressistes, recordes? Oix, és veritat, Ada. Era una broma. No, gitano. Pot ser que sigui tan fàcil. I fa molt que sou progressistes? Sí, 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 molt. Fa temps, sí. I pel que fa al judici al procés, creieu que els Jordis i els consellers són presos polítics? Sense cap mena de dubte. És una vergonya democràtica. Perdó, deu ser alguna cosa que he menjat. Segueix, Ada. No puc estar més d'acord amb tu. De veritat, crec que ja podríem acabar el joc, eh? Doncs, com deia, que és una vergonya. I és per això que he penjat de nou el llaç groc a l'Ajuntament i que ara estic teixint aquesta bufanda groga que portaré tot l'hivern per evidenciar... Perdoneu, és que he menjat el mateix que el Manuel. Doncs això, que és una vergonya i que no pararem fins a veure'ls a tots fora de la presó. Veus? Ara en Collboni m'ha fet dubte. Crec que serà millor que parli amb algun d'ells per separat. I en Manuel Valls, per què et va donar els seus vots? Perquè és una persona d'esquerres i progressista que vol treballar per la gent humil. Perdoni, vostè va veure en Manuel Valls? Sí. Li pot donar això? Sí. Què és? Un maletí ple de contractes de lloguer a preu assequible, oi? Sí. Sí, 20.000 contractes en efectiu sense marcar. Miquel, és el moment del veredicte final, però abans, digue'ns, de qui has sospitat? A veure, ell és un xenòfob. No, gitano! Però en Jaume s'ha posat nerviós quan hem parlat dels presos polítics. Però només un d'ells no és progressista. A veure, Miquel, digue'ns qui creus que és la persona infiltrada. L'Ada. Ada? Ets la persona infiltrada? No. Com que no? Si fossis progressista, no t'agradaria tenir al costat el neoliberal que han posat les elites o el del 155, no? Bé, vist així, jo li donaria el premi. Moltes gràcies i fins la setmana vinent. Anirem a la seu de Vox per intentar trobar l'infiltrat, l'únic dirigent que no ha tingut mai...